Premis Abell 2010. I com és de rigor, abans de començar la gala d'aquesta nit, la gala dels Premis Catalunya de l'Associació Professional Espanyola d'Informadors de Premsa, Ràdio, Televisió i Internet, el president de l'API, que és com tots coneixem a la nostra associació, pujarà aquí per fer la salutació de rigor i per presentar-se ante tots vostès. Constantino Mediavilla, sisplau. Bueno, gracias a todos de verdad por estar aquí. Estábamos comentando ahora que, bueno, somos pequeños, estos de la API, somos un poco traviesos, también es verdad. O sea, nos ocurren muchas cosas a lo largo del año. Intentamos que participéis con nosotros, que lo pasemos bien. Somos como una familia de comunicadores. Que dicho así suena como una troupe. A veces salimos de gira, nos vamos por ahí a conocer mundo, nos vamos a Moscú, o nos vamos a Turquía, o nos vamos a Alcalá de Henares, que está ahí al lado, y celebramos una asamblea nacional, pues con un montón de amigos, comunicadores y compañeros. Hoy están aquí muchos de los grandes profesionales de Cataluña. Estos Premis Cataluña reconocen la labor que se está desempeñando en Cataluña y sobre todo dejar abierta la puerta a que las nuevas generaciones también se puedan mirar en muchos de los que estáis aquí esta noche. A mí me parece que ese es un ejemplo y con ese me gustaría que nos quedáramos esta noche. Que todos aquellos que vengan detrás de vosotros sean capaces de aprender lo que de bueno tenéis. Algunos también tenéis cosas malas. Si podéis, no se las enseñéis. A comenzar esta gala de entrega de los Premis Catalunya. Gràcies. I abans de que comencem l'acte de lliurament de premis, que són molts i molt importants, l'Associació Professional d'Informadors de Premsa, Ràdio, Televisió i Internet vol tenir un reconeixement a una persona que durant bastants anys, pràcticament des que l'associació començava, i quan va ser nomenat president de la seva província, ha estat un entusiasta de l'API, ha estat una persona que la seva tasca ha sigut molt positiva i aquest és el moment de reconèixer aquests anys de treball, aquests anys d'entusiasme per la nostra associació. Es tracta d'una persona que és el president d'API a Girona, Josep Pérez Abuller. Ell rebrà ara un micro especial dels informadors lliurat per Fernando Lacaba, president de l'Audiència Provincial de Girona. Recull Josep Pérez Abuller. Premis Premsa.
El Diari de Girona, una publicació centrada en les notícies d'àmbit local i comarcal de les terres gironines. Es va fundar l'any 1943 amb el nom de Los Sitios, però a principis de la dècada dels 80 passa a denominar-se Diari de Girona i començar a publicar-se en català adoptant una línia editorial independent i democràtica. Jordi Jargalló, director del Diari de Girona, i fa el lliurament Marcos Marín, director de l'hotel balneari Vichy Catalán. A Màrius Serra, extraordinari comunicador i un dels membres fundadors de Verbàlia, el país dels verbívors. Ell diu que es pren la vida en filologia. Publica articles a La Vanguardia, el suplement cultural del diari Avui, la columna setmanal enigmística i els mots encreuats diàriament a La Vanguardia. A Vicenç Villatoro, periodista i escriptor que des de ben jove va compaginar els dos oficis treballant al Diari de Terrassa, al Correo Catalán, l'Avui i a TV3, on va presentar els programes Retalls, Crònica 3 i Millennium. També ha estat col·laborador habitual de El País, El Temps, Catalunya Ràdio i Com Ràdio. Com a escriptor ha guanyat els principals premis de la literatura catalana. L'últim aquest any, el Raimon Llull, amb la novel·la Tenim un nom. La tesi de tot plegat és que normalment, o en molts dels casos, la novel·la és una manera de reflectir els conflictes, de donar sortida fins i tot als personals de l'autor i als personals del lector, però que tenen a veure. A El Mundo de Catalunya, diari que ha celebrat els 15 anys d'existència a casa nostra. L'acte es va produir al pavelló Itàlia de la Fira de Mostres amb l'assistència del president de la Generalitat, José Montilla, i alcalde Jordi Hereu. Per nosaltres és una obsessió les notícies que els altres no donen. I això ho treballem amb bona informació i amb opinió. Premis Ràdio. A Manel Fuentes, director i presentador del programa El Matí de Catalunya Ràdio. Quan el mes de setembre de l'any 2009 va començar els matins de Catalunya Ràdio, figurava en el tercer lloc de les audiències radiofòniques. Avui, un any després, el programa lidera la llista. Manel ha impregnat la seva extrovertida personalitat i el seu dinàmic tarannà, abordant tot tipus de temes, sense pactes i afrontant la veritat tal qual és. Me llena de orgullo y satisfacción. Parlar per parlar, un programa de Ràdio Barcelona, freqüència modulada, conduït per Raquel Atúria. Un programa on l'oient és el protagonista, plantejant debats sobre temes quotidians, divertits, insòlits, entranyables, etc. Parlar per parlar és líder d'audiència en la seva franja de matinada. A RAC1, l'emissora de ràdio privada en català que amb programació generalista, posant èmfasi a l'esport, l'entreteniment i una informació seriosa i objectiva, en 10 anys s'ha convertit en la més escoltada diàriament arreu de Catalunya. Eugeni Sallent, gerent de les emissores de RAC1, i fa el lliurament Jordi Aparicio, regidor de comunicació de l'Ajuntament de Caldes de Malavella. Premi Doblatge. Fent experiments amb els seus cervells.
hipòtesi. I això és el que creus que fan aquí? Ningú em volia parlar. Fins que vaig trobar un antic pacient del centre, un tal George Noyes, un universitari molt agradable, socialista. Li van oferir diners per participar en un estudi psiquiàtric, saps de què? De pasta de dents? Va començar a veure dracs per tot arreu. Gairebé mata el seu professor d'una pallissa i va acabar aquí, a Ashcliffe, al pavelló C. Al cap d'un any el van deixar sortir. I què va fer? Feia 2 setmanes que era fora. Va entrar en un bar i va apunyalar 3 homes. A Lluís Posada, un actor de doblatge jove, però de llarga trajectòria professional. Doble indistintament en castellà i català. Molts són els personatges als quals ha posat veu, encara que els més habituals són Leonardo DiCaprio, John Cusack, Johnny Depp y Jim Carrey. Érase una vez un perro que aterrorizaba a la gente. Nada le asustaba. Pero aunque tenía los dientes afilados y la barriga llena, su corazón estaba vacío. Un día decidió partir de viaje a una tierra muy, muy lejana, consiguiendo llegar ante una cabaña de madera en la que vivía un anciano flaquísimo. Este le invitó a pasar. El perro aceptó, encantadísimo. Y esa noche salió un cálido humo por la chimenea del tejado. Pero, ¡oh! Aquel humo olía rarísimo. ¿Sabes? Estaban en China. Y allí... Chulo, ¿eh? Siempre recordaréis este día como el día en que casi conocéis al capitán Jack Sparrow. Premi Internet. A Diario Crítico Catalunya, un nou mitjà digital que des de Barcelona, amb l'idea de que allò que passa a Catalunya s'ha d'explicar des de Catalunya. Pertany al grup Diario Crítico, amb 8 edicions a Espanya i 8 edicions a Iberoamèrica, i es fa ressò de tota l'actualitat política, econòmica, social, cultural, esportiva i de lleure. Premis Televisió. El programa Para Todos la 2, un magazín de televisió espanyola presentat per Montserrat Tejera i Juanjo Pardo i dirigit per Quim Cuixart, on ofereixen diàriament una reflexió sobre temes i aspectes de la societat actual que a més ens afecten i ho fan comptant sempre amb la participació dels espectadors. La ciutat de Barcelona va engolint els últims nuclis de cases barates. A 30 minuts, un veterà programa de TV3 dirigit per Eduard San Juan, que ha estat capaç de subratllar de manera especial la història de la televisió de Catalunya i la percepció de la societat civil del país en aquest últim quart de segle. A Carlos Fuentes, director i conductor del programa del canal català Catalunya Opina, un espai amb notícies, opinions, queixes, propostes i suggeriments aportats per internautes de qualsevol lloc de Catalunya, conduït amb autoritat i una elegant naturalitat que contrasta amb certes opinions expressades per alguns tertulians.
Carlos Fuentes, amb un tarannà educat i comprensiu, domina el plató i les situacions extremes que en ocasions es produeixen. A Televisió de Catalunya, per la modèlica retransmissió de l'acte de benedicció del Temple de la Sagrada Família, que va assolir la màxima quota d'audiències arrel de l'Estat. Recull el premi Ariadna Oltra, periodista, i Lluís Bernabé, cap de realització d'informatius de Televisió de Catalunya. Premis entranyables. A Ricardo Fernández Deu, veterà comunicador pioner de la televisió en blanc i negre. Va presentar el primer informatiu en català de Televisió Espanyola. Advocat i periodista, compagina la seva tasca als jutjats amb les tertúlies televisives. De caràcter extrovertit es guanya la simpatia i admiració dels espectadors i també de les persones que el tracten. A Adelina Castillejo, una toterreny de la comunicació. Molts dels formats que avui ens mostren les cadenes de televisió varen ser editats per ella als anys 80 i 90, tant a la ràdio com a la televisió. Però en els seus programes magazine no hi havia lloc per les cròniques del cor ni similars. Es proposà, i ho va aconseguir, el clàssic, instruir deleitant. A Jorge Arandes, un gran mestre de la ràdio i la televisió que des de fa més de 60 anys ha estat lligat a aquests mitjans de comunicació, començant com simple locutor fins a arribar a dirigir-los amb una gran capacitat d'organització que l'ha mantingut sempre en primera línia de la seva carrera. Ell va promoure Ràdio 4, la primera emissora que parlava totalment en català. També ha estat, durant 12 anys, president de la PEI. Gran honor per nosaltres que vingui a rebre aquest premi el que va ser el meu company, després el meu director i ara és el meu amic. I també és un gran honor que li otorgui, que li entregui aquest premi a l'actual president de l'API, Constantino Mediavilla. Este señor de la comunicación, un maestro, también me engañó a mí, como a tantos otros. Y entonces, por unanimidad, la API decidió que yo fuera el presidente a partir de ahora. Y lo acepté porque era sucederle a él, algo que nunca conseguiré, pero lo intento. Y todavía se ha permitido poner hoy otra condición, y es, bueno, bien, recojo mi premio, pero, por favor, entrégamelo tú. Y claro, como él me engañó, yo también le voy a engañar. Esta noche está aquí la troupe de los Arandes. Tiene 3 hijos. A saber, Jordi, Sergi
Javier y Eduardo. Los estoy viendo allí al fondo. ¿Podéis venir los tres? Porque esto él no se lo esperaba, vosotros tampoco. Pero como yo tenía que hacerle alguna faena, pues esta noche quiero que sean ellos los que le den este pedazo de micrófono que te lo mereces, Jorge. Bé, en tinc un altre. O sigui, vaig col·leccionant micròfons, però aquest té un caràcter molt especial, perquè això d'aquest declari entranyable no és un premi per un programa de ràdio o un programa de televisió o un escrit de premsa. És molt personal, és íntim, és afectuós, per tant, és un premi que jo agraeixo molt i el que acaba de dir el nostre president és veritat. Jo volia recordar que sempre que parla de quan va acceptar ser president, diu, Jorge me engañó. Me engañó al proponerme ser presidente porque me lo pintó muy fácil. Y después a la hora de la verdad no lo es. És cert que no és tan fàcil com sembla. Organitzar un acte com aquest, organitzar viatges, organitzar altres premis nacionals. És una tasca molt complicada, si es vol fer bé. I crec que l'API ho ha fet bé. I crec que vaig tenir un gran encert en assenyalar la figura de Constantino Mediavilla perquè sabia que tenia condicions per portar a terme l'API i per fer-la millor encara del que era abans. L'acte de lliurament dels Premis API Catalunya 2010 tindria d'acabar aquí, però no acabarà aquí. Ja deia al principi que aquests premis ja fa anys que es van celebrant, aquest lloc entranyable també. Ja fa 10 anys que els Premis Catalunya es lliuren aquí, al Hotel Balneari Vichy Catalan, gràcies a la direcció del grup Vichy Catalan que ens han promès, crec que alguna hi ha d'això, ara ens ho confirmarà el propi Constantino Mediavilla, que potser estan esperant que estem 10 anys més amb ells i nosaltres estaríem encantats. Però tot això ve perquè tenim que fer, celebrant aquest 10è aniversari, algo que crec que l'API tenia de fer. I és entregar-li una placa commemorativa a Vichy Catalan amb motiu d'aquesta efemèrides i agraint que els Premis Catalunya es puguin celebrar any per any aquí, a tot l'equip que ho fa possible i esperant que estem com a mínim 10 anys més. Per això prego que una altra vegada Constantino Mediavilla vingui a l'escenari i també prego que Joan Renard Montalà sigui el que rebi aquest reconeixement de l'Associació Professional d'Informadors de Premsa, Ràdio, Televisió i Internet. Bona nit a tothom. A veure, primer, abans heu felicitat al nostre equip de cuina i de sala i gràcies a vosaltres per estar aquí, perquè vol dir que esteu molt a gust i torneu. O sigui, gràcies al meu equip, gràcies a vosaltres. I bueno, la veritat és que 10 anys són molts anys. Jo diria més de 10 anys, esperem. Ja podríem fer les bodes de plata. Realment es un honor tenir-vos aquí, tener a los profesionales como vosotros
que estáis defendiendo una independencia en el hablar, el escribir. Seguir así, por favor, hacerlo, que así nos enseñáis a todos a cumplir más con la sociedad. Gracias. Preguem que els guardonats i també els que han fet el lliurament dels premis es presentin ara aquí per fer la tradicional fotografia de família perquè quedi a l'àlbum dels records.